decidim plantejar-nos un projecte que faci això, que atengui els joves de forma preventiva i, per tant, que els ajudi a recuperar aquest projecte de vida, no? Que moltes vegades perden, joves que estan com més aïllats, que perden les xarxes de relació, que no saben molt bé cap a on tirar i què fer amb la seva vida. Per tant, el Xarxa Joves acompanya i dona eines i genera un espai on aquests joves poden tornar a pensar com recuperar i com tornar a tenir una vida significativa i plena. Pues yo siempre desde joven he sido una persona muy sensible, muy susceptible. He podido tener muchos problemas a nivel emocional, de no saberme integrar o no saberme relacionar demasiado bien y estar siempre más triste, más aislado. Y esto también me ha provocado pues, a veces no centrarme tanto en los estudios, dejar los estudios, dejar también mis fuentes de relación, que era el deporte. Xarxa Joves me ha ofrecido eso, el poder conocerme mejor, poder sentirme mejor conmigo mismo, poder conocer a otras personas con las mismas situaciones, relacionarme desde la igualdad, desde la empatía. Quan arriba un jove al Xarxa Joves, no, el tractem amb molt carinyo i molt amor, no hi ha uns límits, no? A l'hora de començar podem quedar al carrer, li puc dir que vingui a veure'm al despatx, podem anar a un lloc de confiança on ella es senti còmoda i ens comencem a conèixer, no? Què és el que està fent, què és el que li agradaria fer, què és el que li agrada i ha deixat de fer, per anar construint una mica conjuntament l'itinerari. A part de l'acompanyament individual, si a la persona li interessa, també s'ofereix aquest acompanyament grupal i també un assessorament a les famílies. Aquest acompanyament grupal és trobar-nos un cop a la setmana i anar construint entre tots el que ens agrada fer. Les famílies els oferim també un espai individual perquè puguin parlar una mica de les angoixes que surten a casa, dels conflictes, i que ells tinguin un espai també de confiança per poder parlar, per poder revisar les coses que estan passant, i a banda també hem fet trobades grupals amb les famílies dels participants del Xarxa Joves. De que estamos yendo a Xarxa Joves, pues la verdad no nos sentimos solos, sentimos que estamos acompañados, los padres, él también, y vemos que cuando vamos o viene solo a casa o vamos a recogerlo y vemos la salida, que bueno, que sale contento y sale muy bien. Y eso la verdad pues nos llena y nos hace más felices en ese sentido, y vemos que él está ayudado.